que pugen al marcador, anem amb la paraula en anglès, canviem completament de registre. Ala, temps. Està? Farem el temps, volem aquest temps, perquè a part coincidiu. Preparats, preparades? Recordeu? Parla. Sousa. No repeteixo. Queda clara. Molt bé. I ahí som. Canto de los entierros y oficios de difuntos. Vull que us diga que això seria molt breu. Escolta, això també és el dia.